Bon dia. Passaríem a donar inici a la convocatòria extraordinària del ple. En els punts, començaríem per l'aprovació de l'acta de la sessió ordinària el 25 de febrer de 2019. Se pot aprovar? Sí, a favor. Sí, a favor. Senyor Fensamiro. A favor. A favor. Molt bé, per tant quedaria aprovada l'acta. I passaríem al punt número 2, que seria la presa de possessió de la senyora Marta Margalef i Gisbert com a regidora de l'Ajuntament d'Amposta en substitució del regidor traspassat, el senyor Josep Tomàs Reverter. Li demanaríem a la senyora Marta Margalef que s'acostés aquí davant. Moltes gràcies. La credencial de la regidora, de la que agafarà el càrrec de regidora, senyora Marta Margalef Gisbert, ha estat facilitada per la Junta Electoral Central en data 12 de març del 2019 en registre d'entrada número 4.397, que el dia 15 de març del 2019 s'ha presentat les corresponents declaracions de patrimoni per part de la senyora Marta Margalef Gisbert, les causes de possible incompatibilitat i activitats que proporcionen ingressos econòmics i entenem que pot exposar si li afecta alguna causa d'incompatibilitat sobrevinguda en posterioritat d'aquella declaració. Entenem que no. Per tant, a la vista de que no hi ha cap manifestació per part de la regidora electa, procedim a la prestació de jurament i promesa per part de la senyora Marta Margalef Gisbert. Senyora Marta Margalef i Gisbert, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora o regidor, regidora, de l'excel·lentíssim Ajuntament d'Amposta en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, per imperatiu legal. Molt bé. Per tant, quedaria nomenada com a regidora del grup municipal de Convergència i Unió de l'Ajuntament d'Amposta i pot assentar. Pot aplaudir, pot aplaudir. Per tant, ja incorporada com a regidora de ple dret, continuaríem en els punts de l'ordre del dia. Punt número 3, donar compte dels decrets d'alcaldia 583 a 945 de 2019, se dona compte. Donar compte de les contractacions de personal, se dona compte. Aprovació de la designació de la regidora recentment nomenada, la senyora Marta Margalef Gisbert, com a membre en comissions informatives municipals i òrgans col·legiats. La senyora Margalef passa a formar part de les comissions i dels òrgans col·legiats dels quals formava part el regidor al que substitueix i, en tot cas, excepte a l'hospital que va passar la designació de la regidora de la portaveu de Convergència i Unió. Per tant, la senyora regidora passaria a ser membre titular de la Comissió Informativa de Governació, de Turisme, Fires i Promoció Exterior, de Serveis Municipals, Pagesia i Medi Natural, de Joventut i Participació Ciutadana i de Comerç i Mercat Municipal. Seria membre suplent de la Comissió Informativa de Noves Tecnologies, Transparència i Eficiència i Sostenibilitat Energètica, de la Comissió Informativa Municipal d'Hisenda, Règim Intern i Personal, d'Obres, Urbanisme i Activitats, de la Comissió Informativa Municipal d'Esports, de la Comissió Informativa Municipal de Sanitat i Serveis Socials. Se designa també a la regidora Marta Margalef com a membre dels òrgans col·legiats en els que ha d'estar representat l'Ajuntament següents: al Comitè de Seguretat i Salut, a la Junta Rectora del Parc Natural del Delta de l'Ebre, a la Comissió Municipal de Delimitació d'Amposta. Per tant, aquesta és la proposta d'acord. Se pot aprovar? Té la paraula la regidora no escrita. Sí, abstenció. És un tema intern, ens abstindre'ns i donar-li la benvinguda. Molt bé, moltes gràcies, senyor Francesc Miró. Sí, molt bé, igualment és un tema intern del seu grup, per tant, ens abstindrem i des del grup socialista donar-li la benvinguda. Gràcies. Senyora Isabel Ferrer. A favor. En el cas del grup municipal d'Esquerra d'Amposta també votaríem a favor de la proposta que fa el propi grup municipal de Convergència i Unió i per tant quedaria aprovada la designació de la regidora com a membre en comissions informatives i òrgans col·legiats d'acord en l'acord que s'ha passat. Passaríem al punt número 6, aprovació inicial de la derogació de l'Ordenança General de Subvencions de l'any 2007
Tal com s'ha comentat en comissió i també en Junta de Portaveus, es tracta d'una derogació, donat que el punt 7è és l'aprovació inicial d'una nova ordenança general de subvencions de l'Ajuntament d'Amposta. Per tant, procedeix primer a derogar la preexistent, que és de l'any 2007. Se pot aprovar inicialment la derogació d'aquesta ordenança? Abstenció. Abstenció. A favor. Abstenció. Molt bé. Per tant, quedaria aprovada la derogació de l'Ordenança General de Subvencions 2007. Punt número 7 és l'aprovació inicial de l'Ordenança General de Concessió de Subvencions de l'Ajuntament d'Amposta. Com he comentat abans, és l'aprovació inicial d'esta Ordenança General que ha de regir la concessió de subvencions de l'Ajuntament. Se pot aprovar? Abstenció. Abstenció. Sí, abans en anterioritat hem votat a favor de la derogació perquè entenem que s'havia quedat obsoleta, però també és cert que en aquesta nova ordenança no hi hem participat, per tant, ens abstindrem. Gràcies. Abstenció. Moltes gràcies. Per tant, queda aprovada l'Ordenança General de Concessions de l'Ajuntament d'Amposta. Passaríem al punt número 8, aprovació definitiva de la creació d'una societat mercantil en capital íntegrament municipal. Ja va passar l'aprovació inicial el dia 21 de gener del 2019. Ha estat exposada al públic el temps per a poder fer les al·legacions pertinents i avui portaríem l'aprovació definitiva d'esta creació de la societat mercantil en posta serveis municipals. Se pot aprovar? Sí, el meu vot serà l'abstenció. No perquè no vulgui que s'arregli la situació dels empleats, sinó perquè ja ho vaig manifestar a la comissió i així ho vaig fer perquè constés en acte, que creia que no hagués fet falta contractar un professional per a constituir aquesta societat i que, bueno, que això comportarà també tindre una estructura que potser molt haguéssim estalviat. Després vaig fer una pregunta també a la comissió referent a que la situació d'aquestes persones quan estiguin subrogades, en principi els treballadors de la piscina, no que ja està, en quina situació quedaven, si després s'haurien de fer al cap d'un temps proves per a els llocs de treball que alguns treballadors ocupaven. I bueno, jo esperava que el regidor ens digués que això ja estava, que estaria solucionat i que no caldria, però la sorpresa va ser que ens va dir que en alguns casos, pel tipus de contracte que tenien, més abans s'haurien de fer proves. També vaig manifestar el meu desacord de que si això s'havia parlat en els treballadors i si eren conscients de lo que això podia comportar, no només per als treballadors de la piscina, sinó per a les properes contractacions o subrogacions que hi haguessin, com pot ser la de la neteja i altres més. Bueno, voldria que el regidor, en aquest cas, se manifestés aquí al ple i, bueno, me sembla que no vaig errada en el que jo vaig entendre que ell va explicar a la comissió i voldria que ell mateix ho confirmés que això és així. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Siscar. Bé, referent a... Comencem amb l'empresa pública. Jo penso renunciar, no penso formar part del Consell d'Administració. Des del primer dia vaig dir que això era un xiringuito, no és del tot innecessari, que ens costarà més de 100.000 euros a l'any, sense cap mena de necessitat, més els 50.000 de muntar-la. Per tant, no penso formar part del xiringuito aquest. I l'única preocupació, senyor Tomàs, és els treballadors. Perquè, clar, a mi em diuen una cosa, quan vostè parla els diu una altra, i aleshores va ser molt esclaridor el senyor Tomàs Bartomeu, l'altre dia a la comissió, quan va dir, la veritat, d'una manera, és trist, però bueno, és la realitat, quan va dir que totes aquestes persones haurien de passar unes proves. O sigui, que sortiria a concurs a aquesta plaça. Jo crec que, primera, la meva proposta s'haguessin quedat a l'Ajuntament, d'acord? Però bé, ja el que s'ha de fer amb aquests treballadors, i molts porten molts anys, és donar-hi tranquil·litat, és donar-hi una seguretat, de que la gent que porta anys treballant pel municipi i ho està fent bé,
que pot continuar aquí i s'hi pot jubilar. Això és l'únic que demanen, d'acord? I quan comencen a haver-hi aquests comentaris, i estàvem tots davant, vaig demanar l'esborrany de l'acte i una companya de consistori em va dir em sembla que no la veuràs de cara al ple, i tenia raó. Però bé, tots hi eren presents. La qüestió és el compromís seu o de qualsevol, el meu el tinc, de que les persones que porten anys treballant a l'Ajuntament, ni una sola d'aquestes persones, perquè un polític ha dit, decideixi, aquesta plaça sí, aquesta no. Perquè aquesta manera que em deia, de manera progressiva, aquest progrés qui la manda? El polític, que decideix el senyor A li farem i el senyor Z més tard, o el senyor Z no li fem? Clar, a veure, torno a repetir, al marge de polítiques, al marge de... inclús ara que ve campanya, el que hem de garantir, governi qui governi, és que la gent que porta anys treballant i treballant bé pel municipi han de continuar treballant i no estiguin expenses de ditets de col·loquem a un o col·loquem a l'altre. Per tant, ja li dic, no penso formar part del Consell d'Administració i l'únic que demano és que la garantia i la seguretat que els que porten anys treballant continuïn fent-ho. Molt bé, moltes gràcies. Té la paraula el senyor Francesc Miró. En contra. Perdó, perdó. Sí, gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, com va passar l'aprovació inicial, i vam donar el nostre suport. Ara, malauradament, haurem de canviar el nostre vot. I li dic malauradament perquè allò que fica a l'informe del Departament de Recursos Humans, que diu que caldrà signar un acord amb tots els treballadors on s'indica clarament en quines condicions es subroguen d'acord amb les quatre situacions possibles. Això no ho hem vist per enlloc i la veritat, en la intervenció que va tindre el regidor corresponent a la seva àrea de recursos humans, ens vam alarmar. Ens vam alarmar sobretot perquè nosaltres pensem en benefici dels treballadors, entenc que com vostès també, però que els donen una inseguretat jurídica a la que nosaltres no estem disposats a entrar-hi. Perquè, d'acord amb el que diu el consultor de qüestions laborals, no? Quan se subroga una empresa, en aquest cas, tot i que passa a formar part de l'Ajuntament, diu que l'únic canvi que existeix pel treballador és la persona que li paga, denominada empleador. I nosaltres, per la resposta que vam tindre, això no ho entenem. I com no entenem que aquesta sigui la voluntat de l'equip de govern, sinó que més endavant canviar les condicions laborals d'aquests treballadors i d'alguna manera obligar-los a fer unes proves per les quals l'empresa que han estat subrogades no els han tingut que passar, jo no dic que les que passen en aquell moment no siguin bones, perquè nosaltres en tot cas el que fem és subroguem, i sí que és cert que la llei els empara, nosaltres entenem que vostès crearan una indefensió als treballadors, i si no és així els agrairíem que ens féssim canviar aquesta consideració. Per a qual cosa nosaltres ens abstindrem, tot i entendre que és una societat molt important perquè substitueix allò que l'Arsal, una llei que va treure el PP, impedia que els ajuntaments poguessin prestar serveis, uns serveis que la ciutadania ens reclama. Però si la voluntat del govern és aquesta, tal com se mos va expressar en la mateixa comissió, nosaltres evidentment no hi podem estar a favor. Tot, i repeteixo, que entenem que aquesta societat és bona, ens abstindrem. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Té la paraula la portaveu de Convergència. Nosaltres votarem en contra tal com vam fer a l'anterior ple. En l'anterior ple ja vam explicar els motius. Bàsicament era perquè la justificació de la creació d'aquesta empresa pública no ens la creiem, perquè la informació que se'ns va traslladar, al nostre entendre, no era la que se'ns hagués tingut de traslladar, i quan vam demanar més informació vam continuar no donant la informació que nosaltres demanàvem, que era simplement que es fes en criteris homogenis la creació d'aquesta empresa pública perquè es creava i en base als diferents supòsits que existien. En aquell moment nosaltres ja vam votar en contra, avui passem l'aprovació definitiva perquè així és la voluntat de l'equip de govern i ara continuem trobant a faltar informació, i en aquest cas ja no és als grups municipals, com era el ple anterior, sinó que als possibles treballadors que s'han d'integrar en aquesta empresa pública. Vostès han guanyat un premi a la transparència, de la qual cosa els felicito, però a la realitat aquesta transparència no existeix, perquè jo crec que és necessari que s'expliqui als possibles treballadors que han de formar part d'aquesta empresa pública en quines condicions passaran a treballar. Si han de tindre un conveni nou, si se'ls continuarà aplicant el mateix conveni i, sobretot, després de la Comissió d'Hisenda, si efectivament totes aquelles persones que formaran part d'aquesta empresa pública hauran de passar un procés de selecció. Pel que nosaltres sabem, en cap moment s'ha parlat d'això en els treballadors.
I llavors la diferència entre que es queden a treballar a l'Ajuntament com a treballadors de l'Ajuntament a l'empresa pública, la diferència no la venem enlloc, a excepció de la necessitat o la voluntat que l'equip de govern té per crear aquesta empresa pública, que estan en el seu dret i per tant és una decisió seva. Demanaríem una estabilitat per a aquests possibles treballadors que s'han d'integrar i sobretot que no hi hagi discrecionalitat al moment de fer aquestes proves. Molt bé, moltes gràcies per les seues aportacions. Jo primer que res i parlaré i respondré en genèric. Avui no parlem del traspàs dels serveis que se delegaran a l'empresa pública i com quedarà cada treballador, malgrat és important i s'han fet reunions amb els treballadors de la voluntat que té l'Ajuntament d'encomanar-li els serveis. Avui el que fem és portar a aprovació la creació definitiva d'aquesta empresa. No estem parlant de com accediran els treballadors o com deixaran d'accedir, malgrat aquestes reunions ja s'han fet i l'informe de personal ho recull i fa unes recomanacions. És una eina que a més aquest equip de govern considera absolutament necessària i que no tots els partits de l'oposició tenen que compartir. Però nosaltres estem convençuts que la manera de gestionar certs serveis no és per mig de l'administració directa, sinó és per mig de la creació de l'empresa pública i això, malgrat ara potser no és així, en algun moment algun equip que ha estat a govern sí que ho ha vist així perquè va explorar aquesta possibilitat i ens consta davant els problemes precisament que hi havia en un dels serveis que vol l'Ajuntament que porti aquesta empresa pública. La quantitat de problemes que hi ha hagut en aquest servei demostra més que res la necessitat de fer-ho. Ara fa poc a la Sénia, per exemple, va haver un problema en la gestió i en una empresa que gestionava una empresa privada el servei de la piscina municipal o de les instal·lacions esportives que les va tancar de la nit al dia i així es va quedar. Per tant, més seguretat que la que ens donarà a nosaltres i als treballadors el fet de tenir una empresa pública, jo crec que no me la dona tornar a treure a licitació. Pel que fa a la situació dels treballadors, el que recull l'informe de recursos humans és molt clar i el que diu és que aquests treballadors són indefinits no fixes i patenir la mateixa categoria, no com a treballadors públics perquè no ho són, perquè la situació d'accés serà diferent, però això els passarà tant si es queden gestionats directament per l'Ajuntament com si es gestionen per l'empresa pública, la situació és la mateixa. Però el que sí que diu és que per a passar a ser indefinits fixes i no indefinits no fixes s'hauria de passar un procés de selecció que la cap de recursos humans recomana que es faci, però que ni hi ha límit ni té per què fer-se. I això és una qüestió que nosaltres en totes les reunions que han fet els treballadors els hem dit que nosaltres no engegarem cap procés de regularització d'aquesta situació a no ser que hi hagi una llei que ens ho digui que pot acabar passant, podria passar, això passa, esperem que no, o que els mateixos treballadors, de forma conjunta, com estem fent a la Fusmon o com estem fent a l'hospital, agaféssim i decidiguéssim en el comitè d'empresa i en tots els treballadors de regularitzar aquesta situació. I llavors, de quina manera es faria, en cas que es vulgui fer, i torno a dir que no és voluntat de l'equip de govern, d'este almenys no. La nostra voluntat és donar el màxim d'estabilitat i si els treballadors diuen que preferixen quedar-se com a treballadors indefinits no fixes, estiran com a treballadors indefinits no fixes. I ja està. I si decideixen canviar la situació laboral i diuen no, és que ara volem tenir més garanties i per tant estem disposats a passar un procés de selecció, això ho farem de forma conjunta. I és algo que, torno a dir, s'està fent en aquests moments a l'Ajuntament això. S'està fent en la Fusmon i s'està fent en l'Hospital Comarcal i s'està fent en proves i per a donar sobretot tranquil·litat als treballadors. Per tant, de forma, malgrat el que digui l'informe de recursos humans, el mateix informe de recursos humans també ens diu que és una qüestió de voluntat política. I si el que m'estan dient és quina és la voluntat política d'aquest govern, és fer allò que els treballadors se sentin còmodes fent. Però el que sí que volem és fer-ho des d'una empresa pública. I això és el que estem fent avui. I jo crec que més seguretat que la que tenen els treballadors ara, no la tenien quan estaven treballant per les empreses privades que han anat gestionant la piscina. O els que al cap d'un temps s'acabaran també incorporant en aquesta empresa pública en el tema de la neteja, estic segur que la seguretat que els dona, hi ha gent que tarda 10 dies en cobrar la nòmina passat el final de mes, això no li passarà quan estigui a l'empresa pública, per exemple. I que si s'ha de fer un conveni, sí, ja ho han parlat amb els treballadors, ja se'ls ha explicat, no fa molt van fer una reunió, ne van fer una fa un temps que només van acudir dos de treballadors, i ara aquesta última van
apretar una mica perquè van dir no pot ser que un tema d'interès general pels treballadors mos vinguin dos treballadors. Si l'alcalde convoca els treballadors per explicar-los com quedarà o quines són les seues inquietuds, no pot ser que en vinguin dos. I esta vegada n'hi van vindre més de la meitat i se'ls va explicar tot i van quedar contents i ells saben que en el moment que se comenci a parlar de la subrogació és que tindran tota la força i s'haurà de negociar com en qualsevol altre procés de subrogació que s'hagi fet. Per tant, la voluntat, torno a dir, ara és la creació, que per cert hi ha hagut un mes d'exposició en el qual s'han pogut presentar al·legacions. No n'han presentat cap. N'hauria pogut presentar alguna al respecte i no n'han presentat ni una d'al·legació. Digue, senyora Pertegaz. Sí, jo crec que les explicacions les ha de donar l'equip de govern i no, molt sovint no les dona i llavors hem de requerir d'aquesta informació. I si l'acte de la Comissió d'Hisenda i Personal reflecteix el que allà se va parlar, s'haurien de ficar d'acord vostè i el seu regidor. Gràcies. Germán. Primera, perquè la gent ho entengui. Si el mateix que jo he exposat ple rere ple, això es pot considerar una al·legació. Sabeu qui mira les al·legacions? No és un òrgan independent, neutral, que ho estudia. Són els mateixos. O sigui, el mateix que li dic al ple, li dic ara. Que anem a veure, vostè ha creat una empresa, crearà una empresa, malauradament, que a mi l'empresa pública, en principi, tampoc em sembla malament. La qüestió és la que ha muntat vostè, sense cap mena de necessitat, amb la qual col·locarem al gerent 42.000 euros, l'administrativa, tres empreses privades que contractarem, sense cap mena de necessitat, perquè els treballadors de la piscina, on estan treballant a dia d'avui? A l'Ajuntament. Com vostè deia, a la Sénia. I, de fet, com vostè reconeix, mai havia estat tan bé els treballadors i el servei de la piscina com que ara estan a l'Ajuntament. I qui vol canviar-ho? Vostè. Per tant, el del cuento de les al·legacions és el mateix presentar-ho aquí, perquè ho ha de decidir ell, té majoria absoluta, per tant. I sobretot, anem a veure, sabíem tots quin seria el seu discurs avui, que no té res a veure amb el del seu regidor de personal. D'acord? Esperem si a l'acte, que estem tots davant, no li vull ficar un compromís a la interventora, que aquell dia estava davant, si no li passem un micro, que el que deia el seu regidor personal era tot el contrari. I li vaig remarcar com s'anirà això, i em va dir d'una manera progressiva anirem traient totes les places. D'acord? I li vaig recalcar a la secretària que m'ho fes compte en acte. Espero que quan surti aquest acte estem tots davant. Aviam, si aquest compromís és ferm per part seva, si tots estem d'acord, ara no me'l crec. M'agradaria poder creure'm, però quan fa dos dies a una comissió el regidor personal diu tot el contrari, li pregunto i es reafirma amb el mateix, d'acord? A última hora el regidor, el senyor Subirats, va intentar salvar la partida. Bueno, això és un supòsit, bueno, molt a dolentes que no plantegem, però l'explicació del regidor de personal, que és el que li pertoca aquest tema, va ser claríssima, meridiana. Ara, vostè explica tot el contrari. Espero que sigui així, no me'l crec, però pel bé dels treballadors espero que sigui així. Bueno, i potser d'aquí uns mesos no depèn de vostè, a la qual hi haurà més garanties. Però no enganyi la gent, d'acord? Pels pocs espais que tenim a l'hora d'explicar-ho, no enganyem la gent. I simplement aprofitar, si avui no hi ha mocions i preguntes és perquè el senyor Tomàs no em deixa. Espero que el proper ple deixi. Ja veurem. Molt bé, moltes gràcies, senyora Isabel Ferrer. En referència a que avui és l'aprovació definitiva i que l'única cosa que es fa és la creació de la societat mercantil, estem absolutament d'acord. Avui no estem parlant de la subrogació dels treballadors, però a l'igual que en l'aprovació inicial vam posicionar-nos en el sentit que ens vam posicionar que estàvem en contra per una motivació, doncs en aquest cas també ens manifestem en aquest sentit. I per tant, com a mínim, constarà a les actes del ple que des d'aquest grup municipal quin era el nostre posicionament respecte a la creació d'aquesta societat mercantil. Li he repetit moltes vegades que no és que estiguem en contra de la creació d'una empresa pública, sinó que en aquest cas en concret no veiem per què s'ha de fer. Respecte a per què no s'han presentat al·legacions, doncs mira, li diré. Jo les volíem presentar, però vaig creure convenient no presentar-les. I no presentar-les perquè entenia que els treballadors encara en sortirien més perjudicats en aquest sentit.
perquè retrasaríem encara més la creació de l'empresa pública, que és la seva voluntat, vostès tenen la seva majoria absoluta i per tant podran fer el que vulguin. Si haguéssim presentat al·legacions, avui no podríem estar aquí fent la creació, que és el que vostès volen. Per tant, no digué lo de les al·legacions, perquè possiblement si les haguéssim presentat, igual mos haguéssim de contestar i igual les coses encara s'haguessin retrasat molt més i encara estirien pitjor. I el discurs que avui vostè diria, doncs, bueno, ja era evident, però no és ni el que ens va dir el regidor de personal i crec que no és el que vostè va dir als treballadors quan va fer la reunió. Si és així, jo retiraré les meves paraules i diré que efectivament se'ls ha explicat tot clarament, han tingut tota la informació al seu abast i que ha sigut un error per part meva, però jo crec que no se'ls ha donat tota la informació de com se faria aquesta subrogació. Si bé, tinc claríssim que actualment, avui, només estem aprovant l'aprovació definitiva d'aquesta societat mercantil i no s'està parlant de la subrogació, però sí que és molt important que els possibles treballadors d'aquesta empresa pública sàpiguen quines són les condicions en les quals hauran d'accedir i els seus drets i les seues obligacions. Molt bé. En tot cas... Ah, perdó, senyor... No, és que quan volia parlar... Probablement jo estava fent una altra cosa, mirant una altra cosa i m'ha passat davant la senyora Isabel Ferrer. Però no passa res, en tot cas, li agraeixo que em doni igualment la paraula. A veure, evidentment, home, que l'alcalde que l'ha anunciat ho diu claríssimament, avui el que fem és aprovar, però clar, hem de saber en quines condicions aprovem, a part que pugui ficar els estatuts de la Societat d'Amposta Serveis Municipals. És a dir, nosaltres li plantejàvem, tal com ficava aquí el Departament de Recursos Humans, que a més s'adjunta a l'expedient, per tant, té la seva efectivitat, és si s'ha signat un acord amb tots els treballadors, on s'indica clarament en quines condicions es subroguen, perquè nosaltres ho vam entendre d'aquesta manera, i li he dit que donàvem aquesta segona oportunitat. I nosaltres canviem bàsicament el nostre vot per això, perquè clar, si anem a crear una societat anònima on no sabem quin estatus tindran els nous treballadors, doncs és la nostra preocupació. Que estiran millor que abans? Home, entenem que sí, perquè tots volem el millor dels nostres ciutadans, fa Amposta. I encara que es digui una societat Amposta Serveis Municipals i no tindran la categoria de funcionaris, esperem les millors condicions laborals per a aquests treballadors, però davant de que en la mateixa comissió ens va crear un dubte que en principi no teníem i per tant la voluntat pot ser tota, però l'acord aquest no el veiem per cap lloc, és per la qual cosa ens abstenim. Gràcies. Molt bé. En tot cas, quedaria aprovada definitivament la creació de la societat mercantil en capital íntegrament municipal. Passaríem al punt número 9, aprovació de l'adhesió a la declaració sobre l'agenda urbana de Catalunya. Això és una proposta que se'ns fa des del Departament de Territori i que és preceptiu passar aquesta adhesió al ple i simplement fa referència a tota una sèrie de declaracions per una agenda urbana a Catalunya pel que fa sobretot, l'explicació ho tenen tots a la carpeta, de per què és necessària aquesta agenda urbana i quin és l'ideal comú i a el que ens comprometem de poder treballar en un procés integrador, coordinat i cohesionat per poder desenvolupar una nova visió pel que fa al desenvolupament urbà al nostre país. Per tant, se pot aprovar aquesta adhesió, senyora Rosita Pertegat? Sí, a favor. A favor. Perdó, senyor Francesc Miró? Sí, a favor, gràcies. Molt bé, senyora Isabel Ferrer. A favor. Per tant, quedaria aprovada l'adhesió a la declaració sobre l'agenda urbana de Catalunya. Passaríem a el punt número 10, que és l'adjudicació del contracte d'obra per a la construcció del nou pavelló PAP 2. Com ja saben, pel volum de pressupost, és preceptiu que aquesta obra passi pel ple per aprovació. Ja va passar el seu dia a l'aprovació del plec de licitació i al final el que passaríem és la proposta de contractació a la UTE Bexa Servidel per un preu de 1.913.756,49 € més 401.888,86 € en concepte d'IVA, sent un total de 2.315.645,35 €, una ampliació de termini de garantia de 48 mesos i en un termini d'execució de 8 mesos. Se pot aprovar? Senyora Pertegat. Sí, bé, el meu vot serà l'abstenció, com vaig manifestar en un anterior ple, en el sentit que crec que no s'han fet les coses bé
i que a part aquí hi haurà un cost suplementari per a que hi hagi una persona que revisi aquesta obra, quan penso que d'obres al nostre municipi no se n'estan fent com en una època se van poder estar fent, i que penso que aquesta revisió d'aquesta obra s'hauria de fer des de l'Ajuntament. Una vegada més, encarim el pressupost i diem a una altra persona que faci la revisió d'aquesta obra. Al final, revisor per revisor, qui revisarà l'últim revisador? Jo crec que aquests diners se'ls podrien estalviar i crec que, no, que vostès no estan per aquesta labor, perquè no sé si és que s'obren els diners o vostès tenen aquesta manera d'actuar. Simplement això, el meu vot serà l'abstenció per en aquest sentit, no perquè no cregui que sigui necessari este pavelló per a la nostra ciutat. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Té la paraula el regidor Manciscar. Home, el referent a construir el pavelló estem a favor. Simplement ens agradaria constar que si no hagués sigut per la incompetència de l'equip de govern, per la incompetència del senyor Adam Tomàs, aquest pavelló ja estaria fet i els ciutadans d'Amposta en podrien gaudir. Vam tindre proves més que evidents que si s'haguessin fet les coses com s'han fet ara des d'un bon principi, aquest pavelló ja el tindria. Però una evidència més, una prova més de la incompetència que ho acaba pagant són els ciutadans. Molt bé, moltes gràcies, senyor Francesc Miró. Bé, gràcies. Mira, si mos senyem el que diu exactament el punt de l'ordre del dia, que és adjudicació i contracte d'obra per la construcció del pavelló, li diem que sí. Ara bé, jo li vaig fer una consideració en el seu dia quan ens van plantejar que aquesta modificació del projecte, que ara s'adjudica, l'increment venia donat perquè l'arquitecte en el seu dia no va fer la feina ben feta, va? Perquè va ficar uns preus infravalorats, però ara el curiós és que el mateix arquitecte és el que ha revisat el projecte i, a més, li pagarem la direcció de l'obra. I és en el que no hi estem d'acord. No hi estem d'acord, tot i que vostès posen un aparellador que el pugui controlar. Però al final qui signa és l'arquitecte. I aquella persona que ha fet malament un projecte, jo, la veritat, no me n'acabo de fiar que el projecte nou l'hagi fet bé. Gràcies. Perdó, a favor, té la paraula la portaveu de Convergència. L'anterior, bueno, perdó, al plec nosaltres ens vam abstenir en aquest punt perquè enteníem que s'havia fet una mala gestió de tot el procediment i ja vam explicar-ho en el seu moment. Ara entenem que aquesta obra s'ha d'adjudicar i per tant el nostre vot serà favorable, però tenint en compte i desitjant que a partir d'ara es facin les coses molt millor, perquè si avui estem aquí en aquest ple, el dia 20, quan ne teníem un d'ordinari, el dia 25, és precisament perquè s'ha de poder adjudicar aquest pavelló i tindre l'acabat o justificat, no ho sé ben bé, abans d'acabar l'any per poder rebre la subvenció de la Generalitat de Catalunya. Per tant, els desitgem que tinguin molta sort en l'execució d'aquest projecte si és que vostès continuen governant aquest Ajuntament. Molt bé, moltes gràcies. En tot cas, la sort que la tingui la ciutat, perquè que el fet que estigui el pavelló acabat per a final d'any no és una qüestió de qui governa o qui no governa, sinó és una qüestió de que este pavelló no és que hauria d'estar fet ja, hauria d'estar fet de l'any 2010, perquè és des de quan va el projecte, no d'aquest equip de govern. Sí que és cert que aquest equip de govern és el que el va agafar, és el que el va recuperar, és el que el va refer, i al final és el que sí que és cert, que va haver un fallo per part de l'arquitecte i que l'equip de govern ha decidit ficar mesures de control. No és l'arquitecte qui l'ha revisat, el redactor, sinó que s'ha revisat per part del que estava contractat precisament per a fer el control i se li han passat les possibles errades que s'han detectat o el que considerava ell que s'havia de modificar a l'arquitecte redactor. I així ho va modificar i per això va haver aquest augment de partida que no està vinculat només a errades sinó que està vinculat també a millores, perquè hi ha moltes coses. Fico un exemple que és el que em va passar al coordinador, que jo crec que és més clar. Per exemple, hi havia només una capa de tela asfàltica al techo. Pues bueno, ja que el revisàvem, ens va fer l'apreciació de que seria bo, pels problemes que havíem tingut de gotelleres a les diferents instal·lacions de la ciutat, ficar-ne dos i ho vam incorporar. I com això, moltes més coses que es van anar incorporant al projecte. Com bé diu la senyora Ferrer, és cert, estem pendents
d'una subvenció que està al voltant entre 1.000.000 i 1.300.000 euros entre ensenyament i el Departament d'Esports per poder recuperar una part d'aquests diners, i un dels condicionants que ens han ficat, que em sembla que són només 3 projectes a tota Catalunya aturats des de l'any 2010, són només 3 els que em sembla que al final s'acaben recuperant, perquè són només 3 els que estan en disponibilitat de poder acabar aquesta obra abans de final d'any. I precisament jo crec que una de les sorts que tenim és que aquest projecte se va tornar a entomar, perquè a molts ajuntaments no es va fer, se va deixar pendent de que algú comuniqués alguna cosa, i el fet del 155, de l'aplicació del 155 per part de l'Estat espanyol, va fer que molts d'aquests expedients acabessin caducant, i per tant hi ha molts ajuntaments que no podran fer el que estem fent nosaltres avui. En realitat crec que són només 3 a tota Catalunya que ho poden fer, i torno a repetir, jo crec que com a mínim la part bona és que aquest projecte se va recuperar i ens ha agafat en una situació la comunicació de la Generalitat que ens permet acabar-lo i per tant complir en el termini que ens posa. I al final jo me quedo en el que sí que han compartit tots, que és el fet que això és una bona infraestructura per a la ciutat, i independentment de qui hi hagi aquí d'aquí 3 mesos, jo crec que s'esforçarà per a que aquest projecte estigui acabat a final d'any i pugui rebre aquesta subvenció de la Generalitat de Catalunya. Té la paraula la portaveu de Convergència. Senyor Tomàs, el 2010 hi havia la possibilitat de fer aquest pavelló, i en el seu moment es va descartar per diferents circumstàncies, bàsicament per circumstàncies econòmiques i perquè enteníem que Amposta tenia altres prioritats. Li vaig dir a l'anterior ple quan se va parlar d'això. Vostè torna a insistir. Qui decideix ara actualment tirar endavant aquest projecte? Vostès. Sí? Ja està. Són vostès qui decideixen tirar-lo endavant. Qui decideix augmentar el pressupost? Són vostès qui decideixen augmentar el pressupost perquè es faci en les condicions que vostès entenen que s'ha de fer. Per tant, els responsables a hores d'ara d'aquest projecte són vostès, no és ningú més. No cal que torni a l'any 2010. Les circumstàncies de l'any 2010 respecte a l'any 2019 són totalment diferents. És que si vostè en els pocs dies que ens queden per acabar aquesta legislatura té de continuar en la història aquesta, és que l'any no sé què, és que l'any no sé quantos, no sé, jo trobo que també hem començat a plantejar, a parlar del passat. L'any 2010 hi havia la possibilitat de fer aquest pavelló, hi havia altres prioritats i per això es va decidir no tirar-se endavant. Ara són vostès qui decideixen tirar endavant aquest pavelló, després d'haver fet coses malament, d'haver gestionat malament, que és el que sempre ells han criticat, els hem criticat. Ara l'única cosa que li he dit és que si vostès són els que estan governant, que tinguin sort i que ho puguin acabar dins del termini, perquè si parlem de les inversions que vostès han començat o que tenen previst fer i que no han tirat endavant, que algun dia en parlarem, pues són moltes, i per tant el que desitjo és que aquest pavelló pugui gaudir la ciutadania, i desitja sort no als ciutadans, als ciutadans, perquè qui hi hagi governant en aquest ajuntament faci les coses com s'han de fer. Molt bé, estic convençut que hi hagi qui hi hagi, com diu vostè, aquesta obra s'acabarà, esperem, si no hi ha cap contratemps. En tot cas no era cap retret, simplement era contextualitzar com ha sigut l'evolució d'aquesta obra i d'aquest pavelló, i sobretot també contextualitzar en quina situació es troba, que vostè ho ha fet i ho ha dit vostè i a mi se m'havia oblidat, el fet de poder-lo acabar abans de final d'any per poder cobrar aquesta subvenció. Té la paraula el portaveu del PSC. Sí, gràcies, alcalde. Jo li he dit en un moment determinat que encarregàvem la mateixa obra a la direcció de l'arquitecte que l'havia fet. Vostè me diu, jo entenc que una mica en aquella llibresa, però jo la veritat és que no estic disposat a acceptar-li. Me diu, no és l'arquitecte qui l'ha revisat, llavors qui el signa este projecte nou? Jo entenc que és el mateix arquitecte, i si no és així, que jo entenc que sí, i així ens han estat els documents, perquè li encarreguem la direcció de l'obra a un arquitecte que no fa el projecte. En tot cas, claro que l'ha revisat, atenent les seves recomanacions, però l'ha revisat, i per tant jo li dic, d'aquesta persona no me'n fio, i ja li vaig dir quan vostè ens ho va exposar, i crec que fent malament encarregant la direcció de l'obra. Vostè ens va dir, això ho pot retrasar, bueno, doncs hi ha mecanismes legals perquè això no se retrasa, és el que li estic dient, i de fet li posem un altre tècnic, un aparellador, perquè el controli, però al final qui firmarà l'obra serà qui porta la direcció de l'obra, que és l'arquitecte al qual li vam redactar el projecte, al qual ha modificat el projecte i ha fet un projecte nou. Gràcies. Molt bé, en tot cas, simplement, la prioritat d'aquest govern a l'hora de prendre totes les decisions pel que fa al desenvolupament del projecte ha sigut acabar-lo a final d'any i acabar-lo en garanties. I jo simplement quan li he puntualitzat lo de l'arquitecte és perquè vostè ha dit que se li va donar a revisar. No, se li van passar les revisions que consideraven que s'havien de fer. Simplement era aquesta puntualització. I ell és assignat, no? Sí. Ah.
però qui les fica damunt de la taula és la persona que nosaltres tenim contractada per revisar l'obra. Senyor Siscar. Jo simplement, aviam, el 2010 jo ni estava aquí. Però bueno, la qüestió és si ara s'han fet les coses bé, d'acord? És la manera en què s'han de fer i és la manera en què no es van fer. Perquè aviam, aquí la transparència és quan fem qualsevol coseta, medalla que m'hi penjo, però quan cometem errors ho tapem tot. Aleshores, a veure, sí, no li vaig veure cap roda de premsa explicant, degut a que no hem revisat bé el projecte, degut a que no estava correcte això, ens han tombat i ara hem de tardar més temps en poder gaudir del pavelló. No li he vist cap roda de premsa explicant això. Però bé, la qüestió és, bueno, també és feina de l'oposició explicar-ho, de què ara s'ha fet correctament i per culpa de no fer-ho correctament, que tampoc era molt complicat, veure si el pla no cabia aquí o no cabia, tampoc era... Però bueno, si ho haguéssim fet bé, ja tindríem aquest pavelló i aquesta és una realitat. No m'importa el 2010, m'importa ara que estem aquí governant, bueno, governa vostè i no t'ha fet l'oposició, que no ha estat perquè no han fet la feina correctament. Si haguessin sigut competents, ja estaria fet i això és una realitat. Ara et disfraci-ho com vulgui, digui el 2010, el 2000 o el segle passat. Però la qüestió és que no tenim pavelló degut a la seva incompetència. D'acord, en tot cas tindrem pavelló degut a la feina ben feta i haver ficat el pressupost suficient per tirar-ho endavant i a més podrem recuperar la subvenció de la Generalitat de Catalunya gràcies a que avui portem a aprovació l'adjudicació del contracte d'obra per a la construcció d'aquest pavelló. Per tant, quedaria adjudicat el contracte d'obra per a la construcció del nou pavelló PAP2. Passaríem al punt número 11, resolució d'expedients sancionadors en matèria de gossos perillosos. N'hi ha un, en tot cas ja ha comentat el regidor a la Junta de Portaveus, que és cert que no va passar per comissió i s'ha acordat per part de tots els grups polítics de deixar-ho igual. Per tant, se pot aprovar la resolució d'expedients sancionadors en matèria de gossos perillosos. Senyora Pertegaf. Sí, a favor. Senyor Siscar. Sí, com vostè ha fet menció, el regidor Subirats puntualment fa la seva comissió. Si no ha passat res, no era òbvi per a no votar-ho avui. Simplement fer constar que ja vostè es va comprometre, de les moltes coses, clar, a fer una comissió cada mes, no la fa, i sobretot, perquè avui ho parlàvem, ja que he fet menció a el que havíem parlat a la Junta de Portaveus, el fet de que hi hagi la possibilitat de que un mes, aquest mes de març, l'oposició no pugui presentar ni mocions, ni pregs, ni preguntes. Això no ho he vist mai. L'anterior govern, inclús quan eren extraordinaris, permetien les mocions i les preguntes. Fins i tot, amb tota la guerra que tenia en Convergència, alguna moció fora de plaç me la deixaven entrar. Per tant, veurem si vostè és capaç, tant de rotllo de transparència, si en tot un març, en tot aquest mes, no podem presentar ni una moció, ni un prec, ni una pregunta. Vaja transparència. No m'ho digui de parlar en privat. Publiqui que la gent ho vegi. No tingui tanta por. Molt bé, senyor Siscar. Té la paraula el senyor Francesc Miró. Sí, gràcies, alcalde. Vostè ja sap de la nostra bona voluntat en donar facilitats i este és un tema que jo mateix he proposat a la Junta de Portaveus, és a dir, tot i que no estàs dictaminat per la comissió en un tema tan important com és sancionar gossos perillosos, no deixaríem de passar-ho per la comissió, per tant, hi votarem a favor. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Isabel Ferrer. A favor. Molt bé, per tant, quedaria aprovat la resolució d'expedients sancionadors en matèria de gossos perillosos. Passaríem al punt número 12, donar compte de la liquidació de pressupost municipal de l'exercici 2018. En tot cas, han tingut tota la informació que s'ha passat per comissió i simplement destacar que pel que fa al tancament de l'exercici 2018, les dades que es presenten són les de l'estalvi net de 532.748 euros, 4.523.320 en 0,1 de romanent de tresoreria i bueno, bàsicament tenen totes les dades que s'han facilitat. Estem parlant de que és un punt de donar compte, no es tracta d'aprovació, però per tant donaríem compte de la liquidació de pressupost de l'exercici 2018. Passaríem al punt número 13, aprovació de costos de les inversions dels serveis de recollida i tractament de residus municipals. Això és preceptiu tirar endavant l'aprovació d'aquests costos per a poder fer la delegació del servei al Consell Comarcal del Montsià. És un tema que ja fa temps que s'ha de resoldre i per tant portem aprovació dels costos al ple, que és preceptiu per a iniciar els passos de delegar el servei de recollida i tractament de residus municipals. Se pot aprovar, senyora Portegaz? Sí, a favor. Senyor Germán Siscar. Ai, perdó. Atenció. Francesc Miró, senyor Francesc Miró.
Sí, bé, nosaltres tot i estaria a favor, evidentment, no pot ser d'una altra manera. Vull recordar que quan se va fer tota la implementació dels contenedors soterrats, jo era vicepresident del Consell Comarcal de la Montsià. El que sí que és cert és que nosaltres, tal com veiem en l'informe que va fer la interventora, aquí s'ha presentat una sèrie de costos de canviar d'ubicació contenedors soterrats i ficar-ne en superfície. No hi hem participat gens nosaltres en l'elaboració d'això. Per tant, bueno, és la seva voluntat fer-ho d'aquesta manera, ficar-ne uns sí, els altres no. Hi ha raonaments tècnics, també és cert, però jo crec que hauria estat bé entre tots poder-ho debatre una mica, per la qual cosa, tot i entendre que és necessari la recollida mancomunada i que es millori el servei, en aquest cas ens abstindríem. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyora Isabel Ferrer. Abstenció. Molt bé, per tant, quedaria aprovat el cost de les inversions i els serveis de recollida i tractament de residus municipals. Punt número 14, aprovació de les bases reguladores per l'atorgament de subvencions en matèria de serveis socials. Això també ha passat per comissió, és la voluntat de passar les bases pel ple per a no tenir que fer després una aprovació cada vegada d'aquestes bases, per tant ja només s'obriria convocatòria. Això és algo que, si no m'equivoco, ja es va fer també en el Departament d'Ensenyament. Per tant, se pot aprovar les bases reguladores per l'atorgament de subvencions en matèria de serveis socials. Senyora Rosita Pertegat. Sí, a favor. Senyor Germán Siscar. Abstenció. Senyor Francesc Miró. A favor. Senyora Isabel Ferrer. Abstenció. Molt bé. Per tant, quedaria aprovades les bases reguladores per atorgament de subvencions en matèria de serveis socials. Punt número 15, aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit. També, com ha passat per comissió, se tracta d'una sèrie de reconeixements extrajudicials, si no m'equivoco, en informe favorable d'intervenció. Se pot aprovar aquest reconeixement extrajudicial? Senyora Abstenció. Pertegat. Senyor Germán Siscar, perdó. A favor. Senyor Francesc Miró. A favor. Senyora Isabel Ferrer. Abstenció. Molt bé, per tant, queda aprovat l'expedient número 2 de reconeixement extrajudicial de crèdit. Abans de finalitzar el ple, no ho he fet al principi, simplement voldria mostrar el condol en la família de Sergi Arassa, treballador de l'Ajuntament durant molts d'anys, i si els sembla bé els hi traslladaríem en nom del plenari el condol del consistori. D'acord? Molt bé, moltes gràcies.